El Museu de la Noguera organitza el proper dissabte, dia 18 de setembre, la tercera jornada per al cerimoniós en el marc de la Festa de l'Arpia Balaguer Medieval, que se celebrarà els propers dies 17, 18 i 19 de setembre. La repressió política durant l'antic règim serà l'eix temàtic d'aquesta jornada, segons explica un dels membres del Museu de la Noguera, Guillem Roca, que també recorda que cada any la jornada intenta triar un tema que sigui capaç d'enllaçar passat i present. Les jornades sempre intenten triar temes que permetin fer un diàleg entre present i passat. Ja l'any passat es va triar el tema de... Una part de les jornades es va dedicar al tema de viure i emmalaltir a l'edat mitjana, justament vinculant-ho amb la pandèmia, amb tot el que estàvem vivint, i enguany també un dels temes d'actualitat ha estat el tema de la repressió política dels presos polítics, i també les jornades volen fer aquest diàleg entre present i passat, i mirar endarrere i intentar d'aportar aquesta visió retrospectiva, aquesta visió més en perspectiva, a partir d'aquest diàleg entre present i passat. La jornada comptarà amb ponents de prestigi, estudiosos de la matèria, com Teresa Vinyoles, Ferran Rella, Virgínia Costafreda, Joan Busqueta o Francesc Canosa. Les conferències es duran a terme dissabte al matí a la sala d'actes de la Paeria i a la tarda recuperarà el format de carrer amb història sota els porxos que es farà als porxos sud de la plaça del Mercadal. A la tarda hi haurà també la visita guiada, la Balaguer Medieval, la ciutat dels comtes d'Urgell a càrrec de Viuloers Guiatges. A més, divendres tindrà lloc una lectura dramatitzada a càrrec del grup de teatre Crisi Perpètua de fragments de la crònica del segle XV, la fi del comte d'Urgell, a l'espai gastronòmic Les Tavernes, al bell mig de la plaça del Mercadal.